el pingüino chico de Unidad. El gran bufó de circ Marcel Gross ha arribat a Formentera amb el seu espectacle Contes Amagats, una obra de teatre infantil que barreja humor i imaginació. És un viatge per anar a buscar els contes que encara no són a dins dels llibres. Nosaltres ens pensem que tots els contes són als llibres i no, tots els contes són aquí, a sota del barret, a la imaginació. Vostè ha vingut a treballar, però nada de teletrabajo, eh? A treballar de treballar. Una representació que fa somiar desperts els més petits i gaudir d'un espectacle en família. Jo sempre estic actuant pel nen que portem a dins dels adults i per l'adult que porten a dins els nens. Vull dir que m'agrada fer l'espectacle per tota la família. Jo dic un, dos, tres, tothom diu al tant amb les mascaretes que no surtin disparades, eh? Aquest artista incansable té la màgia de crear una connexió amb el públic que, per molt petit que sigui, no deixa de ser molt exigent. Miro de mantenir l'interès tota l'estona i això ho aconsegueixo doncs, amb coses visuals, amb coses que dic. Quan estic sol a l'escenari no estic mai sol, estic jugant amb el públic, amb els objectes i amb les paraules. Un espectacle d'una hora de durada que ha deixat molts somriures a l'Illa Pitiusa.